La victòria, 3 punts molt importants, era un partit trampa per moltes coses, no? Perquè potser la proximitat del partit del Sant Andreu podia distreure, per la quantitat de jugadors apercebuts de sanció que podien caure i no jugar el proper partit, moltes coses que feien un partit que fos més complicat del que podia qualsevol pensar, no? Bueno, qualsevol pensar de la gent de fora de l'equip. Al final nosaltres ja sabíem que era un partit molt complicat, que la primera volta ens van guanyar i ens van guanyar bé, no vam estar gens bé. Era una mica reivindicar-nos també d'aquell partit, d'intentar fer les coses bé, de demostrar el nivell que tenim contra un equip que ho fa bé, tot i que la primera volta portava 13 punts, contra nosaltres va fer un bon partit i aquesta segona volta portava una dinàmica molt bona. Estava traient bons resultats, el mateix calendari que han fet els seus últims 10 partits, comptant aquest, i el que vam fer nosaltres amb els mateixos rivals, crec que portaven 3 punts menys del que havíem fet nosaltres. O sigui que això et donava de la importància del partit i de saber que aquest equip estava traient molt bons resultats. Ara, si després la gent de fora pensa que estàvem més pendents de Sant Andreu, bueno, nosaltres no. Nosaltres des de dins no, i sabíem que teníem jugadors apercebuts, jugàvem amb això també, però bueno, al final la plantilla és molt llarga i tothom té el seu moment. Tothom té el seu moment, l'ha tingut tots els jugadors el seu petit moment de glòria i esperem que d'aquí al final segueixi passant el mateix. 2-1 al marcador, estaven 4-5 minuts, més afegit, i el Granollers ha començat a penjar pilotes a l'olla, ha començat a generar més temor escènic que no real, perquè tampoc han tingut solucions clares, però m'imagino que des de la banqueta això ha de fer molta ràbia, no? Són 4 minuts que si tu tens la pilota no pateixes. Sí, correcte. Al final també el cansament de l'equip feia que ens la traguéssim una mica més ràpid, intentàvem jugades individuals que al moment de partit crec que és més per tocar, que no per intentar la seva jugada individual, però bueno, al final és un joc d'errors. Ens hem equivocat en algun moment, sí que havíem d'haver controlat molt més, però també em poso a la pell del Granollers i pilota a dalt, intentar pujar centrals, intentar una segona jugada, que caigui la pilota, que t'equivoquis un dels nostres amb algun despeje i que tinguin l'opció d'empatar el partit. Al final ells venien a treure algun punt aquí, crec que no és la seva lliga, però si podien rascar alguna cosa era benvingut, perquè sabien que el Palamós jugava al camp de Gavà, que el normal és que guanyés, que li restaria punts si no aconseguia la victòria, i bueno, nosaltres teníem la consciència tranquil·la i sobretot les ganes de fer un bon partit. Sabem que no t'agrada personalitzar en cap jugada en concret, però clar, tens Manzi, que no sé quina prima té a final de temporada, però el sortirà molt car a l'hospi, no? No, car no, al final és la feina que ha de fer. La gent es queixava de que depenies molt de Manzi, però bueno, al final és el que hi ha. Si tens un delanter que te les enxufa, el Barça depèn de Messi, el Madrid depèn de Cristiano, són jugadors top a la seva categoria i crec que Manzi és un dels jugadors millors, per mi és el millor delanter que hi ha aquí en aquesta categoria de llarg. I bueno, al final si tenim un jugador que està així, l'hem de buscar, li hem de generar moltes situacions perquè pugui marcar i quan no podem generar aquestes ocasions se les genera sol, perquè al final el segon gol se la genera ell sol d'una pilota llarga de Rodri que posa bé el cos, crec que no és ni falta, ni és mà, ni és res, crec que se l'endú bé i al final això fa que remuntis un partit. Xavi, encara no heu certificat el playoff, esteu a punt d'algun punt, 2 punts més respecte al Sant Andreu, però que no canvia res respecte a la setmana que ve perquè tens que anar a Sant Andreu com sempre a guanyar, però com a mínim a no perdre per conservar la segona plaça. Sí, està clar que al final el més important era que nosaltres guanyéssim, això és el que tenia més clar i després ens preocuparíem de Sant Andreu, del que pogués fer o no fer al Camp del Prat. Al final han empatat, això et dona que estàs a més 3, que tens una bona situació, que anirem a guanyar, intentarem fer el nostre partit, jugar també amb les seves